Gràcies, Andrés. Bon dia. Podríem dir que, idealment, una de les funcions principals que ve tenir una comercialitzadora és justament ajudar els seus clients a intentar estalviar i tenir la menys necessitat possible, tant econòmica com d'energia, perquè nosaltres, sense els responsables, ja sabeu que la despesa energètica ara mateix suposa problemes de diversos tipus, contaminació, canvi climàtic, etc. Com us deia, l'ideal seria que la comercialitzadora ajudés, idealment, als seus clients a reduir el consum elèctric com la factura. I certament passa molt sovint que això no és així. De fet, nosaltres tenim diversos mecanismes per intentar baixar la factura o la despesa que tenim. Insisteixo, molts són desconeguts. Andrés ha comentat algun, segurament tots nosaltres podríem baixar la potència contractada. En general, passa molt sovint que tots tenim massa potència, podem estalviar una part considerable, 10-15% de la factura és el nostre consum i, per tant, baixant això, aquest terme. L'energia en si que gastem, no la potència contractada, és una energia també subjecta de baixes i tenim mesures racionals d'estalvi, però fins i tot els mecanismes que tenen les pròpies companyies podem fer ús d'ells. Coses com la discriminació horària és perfectament legal, és molt senzill de contractar i tanmateix és molt desconegut. Aquest tema, si voleu, us ho detallo una mica, simplement ja sabeu que en principi n'hi ha uns moments que hi ha molt més consum elèctric que en altres. A partir, no estic segur de les dades que diré, però més o menys a partir de les 8 del matí fins més o menys a les 8 de la tarda, les centrals elèctriques estan consumint a màxima potència perquè tots consumim molta més energia. Arriba un punt que aquesta energia de nit baixa. Normalment nosaltres, sigui el moment en què gastem energia, tota la cobrem al mateix preu. És el que en general tenim. Però podem contractar discriminació horària. La discriminació horària és simplement tenir dos períodes de contractació, de manera que tota l'energia que gastem en període avall, que més o menys ara seria, si no recordo malament, de 10 de la nit a 12 del migdia, la paguem a un preu molt reduït, o molt més reduït, mentre que la que paguem entre l'altre període, el període pic, la paguem més cara de l'habitual. Dic que convé perquè en la immensa majoria de casos sempre el consumidor surt guanyant contractant la discriminació horària. Insisteixo, una cosa desconeguda que tots podem fer. Això vol dir que els consumidors, hem de preguntar que seria el moderador, podem responsabilitzar-nos molt, tant del consum com de la nostra factura. Només ens falta informació i ganes de fer-ho. Gràcies.